festiva. El títol ve a dir que moltes de les festes que commemorem estan marcades per la presència d'unes determinades plantes i no d'unes altres. De fruits, de flors, de planta al complet. I això anirem veient-ho en el que serà una seguida de l'any. De l'any, i repeteixo una cosa que he dit abans, de l'any que començava, segons l'època, en l'època romana, en març. I que començava, si fa no fa, per Sant Josep. Un Sant Josep que ja hem tingut ocasió de parlar, però que ara aprofitem per a mostrar millor la vareta de Sant Josep. Esta flor que apareix a voltes als bancals, a la vora dels camins, en bancals que ja porten un temps sense ser llaurats, en solars abandonats, i que ara en primavera comença a ocupar a voltes espais enormes, com ho fa el rabanell o el citró, que a voltes ocupen tot l'espai disponible. La vareta de Sant Josep. Sant Josep, el xiquet, la planta. Marca de festa, entre altres, la planta. Però també la murta. Perquè a molts llocs les festes, la murta no seria exclusiva de Sant Josep, però sí, s'usava molt en Sant Josep. La murta és un arbust que creix generalment a la vora de les séquies, on hi ha aigua corrent, que corre, riuets i demés, que fa unes flors fragants molt boniques, però sobretot fragants les fulles. Les fulles lanceolades, relativament brillants, llustroses, i que, a més, quan les mires a contrallum, són fulles que, sobretot si han patit set, tenen com una mena de puntets translúcids, que és com si haveren aforadat la fulla. Realment, això són vesícules d'unes substàncies aromàtiques molt agradables i que tradicionalment s'han associat a dos aspectes contraris, però a la volta que formen part de la vida normal, que són l'amor i la mort. I és una planta que simbolitza l'amor carnal i també s'ha utilitzat simbòlicament en l'antiguitat per a marcar la mort d'alguna persona especialment venerada o reconeguda socialment. I era freqüent que en els pobles, quan arribava la festa major, s'agarraven rames de murta i es posaven en els balcons, es posaven pel carrer, de tal manera que quan tu anaves xapant-la, anaves traent alguns dels aromes i el conjunt de la passejada, diguem, era més agradable, aromàticament parlant. S'ha usat en jardins en els que vols que l'aroma que impregna el conjunt siga coherent, compatible amb la remor de l'aigua en una fonteta, amb el cant dels pardals. Quan tot això ho tens junt, és com si fos el paradís. I alguns palaus, per exemple, en l'Alhambra de Granada, el patio de los Arrayanes, estan marcats per la presència de la murta o arrayan, perquè la murta és l'arrayan. De tal manera que és una planta que afavoreix molt el plaer sensorial, el que te deixa, diguem, en bon estat gràcies a l'aroma que té. I l'entrada del sant, a voltes es posava, molt freqüentment, murta, com a enramaes o com a estores. De fet, estos dies passats, que han sigut les falles a València, l'himne que més ha sonat és justament l'entrada de la murta. És l'himne faller per excel·lència. D'ahir que la murta, les falles, Sant Josep o el sant patró de la població i la murta tinguin una relació especial.
Ara després tindrem una altra festa marcada per l'ús també d'una planta, en aquest cas la palmera, la palma, que serà el Diumenge de Rams. Fixeu-vos fins a quin punt marca la presència d'aquesta planta, la festa, que si uno veu una fotografia amb xiquets o amb dones o amb homes, amb palmes, diu Diumenge de Rams. Veritat que sí? Diumenge de Rams. Perquè la palma simbolitza diverses coses en la mitologia cristiana. Simbolitza, bueno, i també en la pagana, simbolitza la victòria i simbolitza el martiri. Molts màrtirs en la iconografia sabrem que són màrtirs perquè portaran una palma. Si un sant porta una palma, dius màrtir. Automàticament. Però també la victòria sobre els enemics, sobre les adversitats. I què estem fent nosaltres amb un Diumenge de Rams que representa que Jesús entra i va a inaugurar, per dir-ho així, la setmana de passió, la setmana en què acabaran matant-lo? Pues simbolitza la doble condició del martiri i de la victòria. I portarem a Jesús amb palmes i el rebrem amb palmes. La palma té un valor simbòlic extraordinari. Però hi havia també una tradició curiosa aquí al País Valencià, que era la festa de la salpassa. Veritat que sí. Ai, com estan dient, sí, veritat que sí. Que encara s'ha mantingut en alguns pobles o en altres s'ha reprès la festa de la salpassa. Quan busques cap arrere com era la festa de la salpassa, que això es feia el dimecres sant. El dimecres sant el retor passava per les cases i el rebien allí en les cases, a l'entrar havien posat la taula, tot ben parat, una estovalla, un mantell blanc, una cistella amb ous, sal, un saler, o diguem d'un recipient amb sal, i flors, i flors. I aigua també. I aigua, veritat, això és, gràcies, sí, i aigua, I en molts pobles posaven flors, unes flors especials, i es diuen les flors de la salpassa. Després, com em passa a voltes en les representacions en què van perdent-se, ja no se sap quina flor era i va canviant, però inicialment la flor de la salpassa, era esta, esta d'ahir. Situem-nos, és la vespre de la crucifixió. El rector, el representant en el poble de Jesús, fa simbòlicament el pas per les cases per a despedir-se, per acomiadar-se, per dir, demà em maten. Li ofereixen ous, ous, alerta, ous. L'ou, tradicionalment, ha sigut el símbol de la lluna. I què ha passat en aquesta setmana de passió? Que obligatòriament se fa quan està la lluna plena al cel. Perquè definim la Setmana Santa, la definim en funció de la lluna. És la primera lluna plena de primavera la que marcarà la Setmana Santa. Per tant, sempre tindrem en Setmana Santa la lluna plena. Estem marcant simbòlicament coses que s'esdevenen a la natura. Lluna plena, el símbol de l'ou. La sal, la preservació després de la mort. Estàs dient coses. I estàs dient coses també amb eixa planta. Que ara torna a dir en alguns pobles, després va canviar i es posava una altra flor i tal. És normal, diguem. La gent perd la memòria de per què posa unes plantes o unes altres. Però per què eixa planta? Per què esta planta, la vinca, la vinca per vinca, era la planta que tradicionalment servia per a marcar els condemnats a mort, fent corones de vinca i li ho posaven al cap a aquells que anaven a martiritzar o a matar.
era una marca. Marca de condemnat a mort. Això ho trobes, per exemple, en cròniques antigues, com, per posar un cas, el lloctinent, el segon de bordo, de Braveheart. No sé si heu vist la pel·lícula Braveheart, Mel Gibson, l'heroi escocès, que després d'enfrontar-se als anglesos, agarren el mate i tot això. Pues en les cròniques de quan han capturat també el segon, el lloctinent, quan el porten cap al cadàs a torturar-lo i matar-lo a la vista del públic, l'ornen amb garlandes de vinca, perquè estan indicant-nos això. Està indicant-nos això també, que és el dia que Jesús ha passat per les cases a despedir-se, que estan dient-li, és que tu estàs condemnat a mort. El paral·lelisme és extraordinari. Com tot, són interpretacions, sí, podem dir-ho, evidentment, però que hem d'agarrar i combinar coses que passen en diferents cultures per a veure si tenen relació. La flor de la salpassa. Una volta que ha acabat la Setmana Santa, entrem ja a Pasqua, i Pasqua i Setmana Santa han marcat un calendari especial, que no és el solar, és el lunar, i que és, per tant, diferent cada any. Cada any a Pasqua és mòbil, veritat que sí? I amb ella la Setmana Santa, evidentment, ha sigut en data diferent la Quaresma, ho ha sigut el Dimecres de Cendra, ho serà el Corpus, ho serà una quantitat de festes enormes que depenen totes de quan ha sigut la lluna plena de primavera. I són variables. Festes que no tenen una data precisa com té Nadal, com té Sant Joan. Pues bé, és època de romeries, d'eixir al camp, de portar el romer en les canyes, romeries, d'això, i anar a gaudir de la natura. És la primavera. I eixiran en moltíssims pobles la gent al camp. Ha eixit, per suposat, en Pasqua, que ha agarrat i ha dit, sí, anem al camp. Anem a donar-li pas, simbòlicament, a la natura, que està creixent en aquest moment com mai ho estarà. En tot l'any, vol dir, és el moment de màxima plenitud, d'efervescència, diríem, de la natura. I si iràs al camp, aniràs i faràs la mona i t'enduràs ous també. Veritat que sí, en la mona portarem ous. I a més, què farem? El trencarem. El trencarem. En el front, generalment de la persona estimada, però també els xiquets, podem jugar i tot això, però trencarem l'ou. Lo important no és que menjarem l'ou, Lo important és trencar-lo. Perquè en l'antiguitat se suposava que la natura havia eixit d'un ou gegant, enorme, descomunal, que havia post una serp, la serp Ofió. La serp Ofió havia sigut fecundada pel vent del nord i havia posat un ou. I de l'ou, l'ou es va trencar i del trencament de l'ou va eixir tota la natura. I què farem vosaltres? Eixirem al camp, agafarem l'ou davant de la natura, el trencarem. Estarem recordant vagament allò. Massa coincidències. Ous, lluna plena, trencament, natura, perquè l'ou no es trenca en casa, eixim al camp. Veritat que sí? La festa és d'eixir al camp. Doncs hi ha una sèrie de romeries, de visites al camp per a dir, d'alguna manera, formem part de la natura en ebullició, en efervescència. També en abril, que serà moltes voltes aquesta data per abril, tindrem celebracions importantíssimes com Sant Jordi, amb una altra planta farà presència, la rosa. I regalarem llibres amb roses en molts llocs. Ja, de fet, la UNESCO, aquesta tradició messaïna catalana i tal i qual, ha dit que és una cosa recomanable per a tot el món. Ha fet una mena de festa universal en el que la natura i la cultura queden enllaçades. És un càntic a unir natura i cultura. I roses i llibres aniran emparellades.
I en alguns llocs també ho reconeixem, almenys els que tenim memòria de quan eren xicotets que anàvem a romeries com la Santa Fas en Alacant. Jo sóc d'Alacant. I sabíem que estaven en aquesta època perquè es venien canyes de sucre, canyamel. I tu sabies que anaves a trobar-te unes determinades plantes en determinats moments. I el canyamel per nosaltres era la Santa Fas. Plantes i festes, eh? Plantes, associacions. Deixes que uno diu, veig aquesta imatge i dic Santa Fas. Vosaltres veieu l'arròs, veieu les canyes, romeria. Quan arriba maig, la maig és la festa per antonomàcia, el mes de les flors. El mes de les flors. De xicotets, nosaltres en l'escola ens posaven allí, un altaret, la Mare de Déu, i flors, tots els dies li canviàvem, els lliris, els users, després ja podies dur coses, el que fora, però flors, flors i flors. El mes de Maria, el mes de les flors, alerta. A la Mare de Jesús no li diem Maria, ni a Jesús li diem Jesús. Vull dir, són formes llatinitzades dels noms originals. Jesús era Josuà, en llatí Jesús. Estem dient-lo a la nostra manera. No estem canviant res, estem senzillament usant el llatí que ha sigut la llengua nostra, la meva mare. Maria no es deia Maria, es deia Miren. Era el nom d'allí d'aquella època, era Miren. Nosaltres ho transformem. I li diem Maria, i no passa res, és el mateix personatge, com alguns diuen Margaret, i altres diuen Margarida, i altres diuen Margarita, és el que vull dir. Per tant, Maria és el nom de Miren, però curiosament, com si s'hagués fet un híbrid entre Miren i una divinitat romana que era la divinitat de les flors, i es deia Maia, d'ahir el nom de maig. Per què? Perquè fixem-nos, en el calendari tenim en part la resposta. El primer mes de l'antic calendari romà hem dit que era març. Era el mes en què els guerrers anaven a fer les conquestes i se posaven sota l'advocació de la protecció del déu de la guerra, març. Caminaven i caminaven per anar fins on havien d'anar i ara vam veient que s'obrien les flors. I en el mensem, aprirem, florem, aprirem d'obrir les flors. Abril vol dir que s'obrin les flors. Això és el que està dient-vos abril. Però una volta que s'han obert, necessitaríem una divinitat que les cuidara. Hi havia una divinitat floral, una deessa, que cuidava de les flors, li diem Maia. El nom de maig. Us recordeu també l'abeja Maia? Doncs això és, la que cuida les flors. Tampoc fa falta. Maia. Per tant, entre Miren i Maia, Maria. Les flors. El mes dedicat a Maria és el mes dedicat a les flors. I nosaltres, de xicotes, encara recordem aquests altarets en el que Maria i flors. On també en maig probablement trobarem la festivitat variable de Corpus, de l'Ascensió, i són festes també relacionades amb les plantes. En Corpus, els carrers plens de flors. En molts pobles és freqüent trobar-te això quan arriba Corpus. Estores de flors. I en l'Ascensió, una altra festa important, en alguns pobles molt important, és una festa marcada perquè els xiquets, els mestres, ixen al camp a buscar plantes que eixe dia, justament eixe dia, com passarà en Sant Joan, les plantes tenen propietats especials. Les plantes medicinals són més medicinals si s'arrepleguen eixe dia. Qualsevol característica d'una planta estarà potenciada el dia de l'Ascensió. I en molts pobles encara se recorda això i se fan excursions a agarrar plantes, com s'agarraran la nit de Sant Joan, de la que parlarem ara després. El 13 de juny ja hem tingut ocasió de parlar, Sant Antoni de Pàdua, les flors representatives, la puresa, passem a la següent. I la nit de Sant Joan, que és una nit màgica,
I aquesta nit també les plantes seran especials. Aquesta nit totes les plantes multiplicaran les seues propietats. Aquesta nit, generalment, abans que isca el sol, i la nit del 23 al 24, que és la nit de Sant Joan, no com en Alacant, que cremen fora la nit de Sant Guillem, i li diuen nit de Sant Joan, el cremen del 24 al 25, fora de... Bueno, però no normal, 23 al 24, la nit. I què faran? En alguns llocs, les xicones s'ixien al camp i damunt l'herba, en conill, es revolcaven. Per què? Se suposava que qualsevol problema de la pell desapareixeria. Sí, sí, estirar-te per el verd l'herba. En alguns altres llocs, la falaguera, se suposa que aquesta nit floreix grana i se seca. I què fa? En alguns llocs posaven uns llençols o el que fora, baix la planta, i la polseta que caïa, grogueta, s'arreplega i ha sigut considerada tradicionalment com un captivador de voluntats amatòries. Vull dir, tu tenies això de polseta i quan volies que algun xicó o alguna xicona, generalment això ho saben les xicones, que són les que més saben, volien que un xicó s'enamorara d'elles. Vull dir, les plantes les han conegut sempre més les dones que els homes, diga de pas, tot siga dit de pas. I en això, si un xicó que tu volies que el volguera, doncs aconseguies fer-li que beguera una copa de vi, per exemple, en el que tu prèviament havies posat aquesta polseta de la falaguera, aquell automàticament, però, vamos, sense fallo possible, és que mira que sou incrèduls, Fumba! S'enamorava de tu i ja tira avant. La hipotètica flor de la falaguera. La falaguera no fa flors, però és igual. És igual, és a la nit és màgica, ja n'ha arribat un poquet tard, però és igual, arreplega el que ha caigut. Eres com la falaguera, que la nit de Sant Joan floreix, grana i se seca. Tot en un paquet. Però també pots anar-te'n i dir, si eres també xicona o xicón, també torna a repetir, era més freqüent en xicones, agarrar aquesta pinya, la pinya de Sant Joan. És una carxofeta, menudeta. El que tu l'agraves també es pot fer en els carxofes del mercat, però el tradicional era en aquesta. I els escolfolls, els pelaves, les bràctees, eixes, anotaves els noms dels possibles pretenents, ho deixaves fora de la finestra, alguns baix del llit, i en sedemà alguna d'aixes fulletes tenia alguna goteta d'aigua, i el nom que havia anotat en aquesta bràctea era invariablement també la persona en la que acabaries emparellant-te. Ja sabeu, en fi, no falla. També és la nit en què s'arreplega el perico, l'hipèric, per a fer l'oli de perico. Antes m'ho comentaves algú de vosaltres... Gràcies, no ho localitzava, Els coeters han de tindre oli de perico perquè els cremats... L'oli de perico és fantàstic per als cremats i algunes afeccions dèrmiques. L'oli de perico s'arreplega, el perico, esta flor, preciosa, bonica com ella soles, en unes fulletes que també tenen unes marques translúcides que a contrallum es veuen com si fos això, que si hagués sigut punxada la fulla, i que són vesícules d'un oli essencial. I això feia l'oli un oli negre, un oli fosc, que després de passar 40 dies, 40 nits, 40 dies a llum i serena, i això per a curar, fantàstic. Però també la planta té una altra virtut. Una virtut que està amagada en el nom de la planta, en el nom científic. El nom científic d'aquesta planta és Hipericum perforatum. El perforatum ja ha dit per què, la raó. Aquestes perforacions minúscules que a contrallum es veuen. Però l'hipericum, l'hiper, hiper vol dir algo així com super, algo així com pujar, fer cap amunt, dirigir cap amunt, l'hiper. L'icon, vos sonarà probablement la paraula icono, icona, imatge, veritat que sí?
els iconos, una imatge. Per tant, l'hipericum, el que està dient la paraula, és que puja la imatge. La pròpia imatge és un antidepressiu. Quan la teua imatge està baixa, la teua consideració de tu mateix està baixa, l'hipèric fa que puja la teua imatge, que te puja sobre tu mateixa. Un antidepressiu. Per tant, plantes que serveixen, que han servit, agarrades, evidentment, la nit màgica de Sant Joan, per a curar o ajudar a millorar algunes de les situacions en què les adversitats o les situacions concretes poden dur, diguem, mal camí. També en juliol, he comentat abans, els sants de la pedra, malauradament, en aquestes imatges, el que vos he dit, és, a voltes la gent no sap què poso en les mans, els atributs se'n van. He dit que havia de ser una espiga, unes espigues de blat, una gavella de blat. El blat i el raïm, Abdonis Enent, els sants de la pedra, els protectors contra la pedregà i que els cultius majoritaris a la Mediterrània no siguin danyats. Però, ai, algú ha vist que els tessants i el raïm, sí, el raïm s'identifica, però l'altre, què és allò que tenen? Que no ho sé, doncs mira, posarem un ramell de palma, estupendo, i agarra uns dàtils, un hemisfer, com el que diu, i es col·loca allí. És una llàstima que es perden els referents, perquè una flor de palmera, flor masculina, no són dàtils, és una flor masculina, no és el que toca. No és el que toca. El tindre cura dels atributs dels sants hauria de formar part del paquet cultural normal, el que les coses s'han de fer com s'han de fer, no d'una altra manera. No se pot restaurar un edifici gòtic amb finestres d'alumini, per posar un cas. És a dir, hi ha coses que no se deuen fer, hi ha coses que s'han de cuidar. Malauradament, la pèrdua rapidíssima de la cultura religiosa és una cosa que estem patint. Està fatal, amb independència de les creences de cadascun. És que l'important és que les coses siguin com han de ser, perquè són referents, perquè ens duen a poder interpretar. Si no, no val res, res. I aquí seria un cas de transformació equivocada. En agost, la Mare de Déu d'agost seria una altra de les festivitats, diguem, molt extensa, molt important, importantíssima en alguns llocs, la festa més important en molts llocs, en el que hi ha una planta que també fa el seu acte de presència, i és l'alfàbega. L'alfàbega, les alfàbegues, a molts carrers, de molts pobles, quan arriba l'Assumpció, la Mare de l'Assumpció, el 15 d'agost, veureu els carrers ornats amb macetes amb alfàbegues. I en alguns llocs, aquestes alfàbegues acaben sent descomunals, com aquesta, i portades, això sí, sempre per dones. A Bétera, a Camp del Túria, a molts altres llocs, fan concursos a veure qui fa l'alfàbega més gran, més bonica. A banda de les de carrer. Però, cosa important, les alfàbegues han de ser sempre plantades, cultivades i portades per dones. Exclusivament. És la planta femenina per excel·lència. És una planta aromàtica, en el que només acaronar-la un poquet per damunt ja el torna a multiplicar per 100 la seva aroma. Una planta agraïda. I que les dones, antigament, i ara també es continua fent-se a molts llocs, el dia de Santa Àgueda, o de Santa Àgata, en febrer, el 5 de febrer, planten alfàbegues. Dones, eh? Cuiden alfàbegues en el pati de casa i les trauran a la llum, davant de tots, en la Mare de Déu d'agost, en l'Assumpció. Elx, Bétera, Gata, en relleu, Palma de Gandia, la tira de puestos, cada volta va a més la festa de l'alfàbega. Passaríem. Bueno, la Mare de Déu dels Lliris, en agost també, a la Font Roja, la Mare de Déu dels Lliris, una Mare de Déu apareguda.
en la Cebeta de Baix d'un Lliri, després venerada, la tradició, i també, encara que no és realment una fruita, perquè això simbolitza un núvol, la mangrana, aquesta mangrana realment era un núvol, però és la mangrana, en ells, la festa màxima, allò, patrimoni de la humanitat, la mangrana. Què feien ells? L'alfàbega, les palmes, hi van els apòstols en les palmes, és una festa extraordinària, la mangrana, que és un núvol, i antigament també els xiquets, cascaurets, que ferosos. Anaven i quan en la festa, en la Mare de Déu d'ells, totes les xiquetes de blanc, tal, allí santetes, els apòstols i tot, havia xicons que agarraven codonys, codonyetes realment, i se l'amagaven i començaven a tirar-se-les a les xiquetes, als àngels, a l'apòstol, tots allí expulsats, fins que el bisbe s'enfada, va posar uns guardes a l'entrada de l'església i a tot el que eren xiquets i més es escorcollava bé perquè no entraren codonyetes, perquè encara que formava una mena de tradició, la qüestió és que no era massa, en fi, com fa, eh? A setembre, els codonys, tenim la festa de Sant Miquel, que tradicionalment se considera que pujaran les temperatures. Serà l'estiuet de Sant Miquel o estiuet dels codonys, que ja suposo que els codonys estan ja ben agradables, per agarrar ja, que són, diguem, peces esplèndides, que, alerta, antigament s'usaven per a, en la roba de casa, posar-les i que fera millor, bon olor, veritat que sí, el que és la roba de casa, llençols i demés. I també, més que els codonys, les codonyetes, que són anteriors i més xafaetes, això, els nòvios se'ho donaven entre ells, se'ho regalaven, perquè al mastegar-la te fa un bon sabor a la boca i els besos són més dolços. De fet, no el codony aspre, sinó la conyeta, la codonyeta més menudeta i més agradable, no tan aspre com allò, se te queden els dents enganxats. De fet, amb la conyeta, que això és més aïna, juliol, per ahir ja comencen, encara, diguem, jo he conegut a gent que regalava això a les nòvies quan anaven al cine, els xicons, a les xicones, per a festejar, i se regalaven conyetes. És més, quan busques textos antics, te trobes que els romans, quan es casaven, anaven a casa, acompanyant el nòvio i la nòvia, els xiquets darrere, en rames especials d'arç blanc, i a l'hora d'entrar a casa, el nòvio li oferia a la nòvia codonyetes. Pegaven un mos cadascun i a partir d'ahir entraven a casa. Això ha perdurat fins als anys 60, en l'Alacantí, i els xicons regalaven a les nòvies conyetes. La Mare de Déu del Roser, en octubre, també en tenim això. En novembre, quan arriba Tots Sants, uno diu castanyes, Tots Sants. Veritat que sí? En molts puestos és arribar Tots Sants, pum, les castanyeres al carrer. Veritat? Una altra fruita. Les nespres també, aspres, en els cementeris, en alguns pobles, quan arribava l'1 de novembre, o la gent anava el dia 2 de novembre a Tots Sants, allí què veuria? Veuria nespres, que és una fruita que, ja he dit a des, s'ha de desfer a poc, sobremadurar perquè te la pugues menjar. Nespres, castanyes, cementeris. O també hauràs de portar als difunts flors, però no valen qualsevol flors, Això també té tradició i explicació. No totes les flors simbolitzen el mateix. A la parella, a la nòvia, li regalaràs una rosa, probablement. Veritat que sí? Al difunt, què li duràs? Fonamentalment, li duràs plantes que el valor simbòlic de les quals siga algo així com il·luminar allà el lloc fosc on està, on viu. Ja li hauràs posat, quan
va a morir, haurà anat el retor i li haurà posat al front oli, la extrema unció, la última unció amb oli, perquè l'oli que era era moltíssimes coses en l'antiguitat, però una d'elles era combustible. Era lubricant, és medicina, és aliment, però és combustible. Permet que els cresols en l'oli, en veritat que sí, i en el que era la tortuga, estigueren allí dies i dies cremant oli. És el combustible de l'antiguitat, el millor. I tu on vas quan vas a morir? Aniràs a un lloc fosc. El rector el posarà oli. Simbòlicament, te donarà el combustible perquè el pugues il·luminar amb les benediccions pròpies de la religió en aquell lloc on vas. Però una volta que estàs allí i que tornes simbòlicament per difunts i visites els parents i que tindran en casa les maripossetes, aquests recipients en oli, veritat que sí, surant i la llumeta perquè s'hi orienten, clar, les flors que li hauràs de dur hauran de ser flors que il·luminen. Fonamentalment, crisantems. I per què crisantems? La paraula ens ho torna a dir. Crisos vol dir or, daurat, lluminós, i antem vol dir flor. Crisantem vol dir la flor lluminosa, la flor que t'il·lumina. I tu li duràs als teus flors que t'il·luminen allà on estan. El valor simbòlic és important. Ara, com hem perdut tot això, duem qualsevol flor, a qualsevol lloc, en qualsevol manera, i al millor de plàstic. Val. Però una cosa és dur el que puguem dur, i una altra cosa és saber el que significa, que és el que tracta de dir, que haurien de ser crisantems, perquè serien les flors lluminoses. En desembre, en alguns pobles, faran també ús d'algunes plantes com seran l'espart i l'espígol per a fer les aixames, les xameles, i pegar voltes i els xiquets i xiran, i per la nit de Nadal agarraran aquests feixos d'espart, i els veieu, amb espígol moltes voltes, i li pegaran foc, i xiran pels carrers i les places, girant-ho i fent una mena de sol, de cercle lluminós. Xameles, aixames, faixos, se diu de moltes maneres, en pobles diferents, una cosa que està recuperant-se. I també en desembre, en Nadal, tindrem a casa probablement un arbre de Nadal. Tindrem els pessebres, evidentment, tindrem els belens, però també arbres, arbre de Nadal, i posarem vesc, muèrdago, una tradició, diguem, més nòrdica, o el grèvol, l'acebo, unes boletes vermelletes, unes fulletes punxegudes. Veritat que sí? Això comencem a veure-ho i és, dius, tu veus això i dius Nadal. Planta, festa. Relacions íntimes. En gener, ara ja hem arribat a lo que era el desembre nostre i comencem als últims mesos de l'antic calendari, que era en gener. I l'últim, com era un mes, diguem, trist, un mes boirós, un mes on la gent caia malalta i tenia febre, doncs li van dir febrer. I a més, per a que no durara massa, ho van fer ben curtet. Ale, fora, que acabi pronta. Per això, les coses com siguen, els calendaris estan manipulats. Però bé, en gener, en Sant Antoni, del Porquet, en molts llocs fan fogueres, ho hem comentat a des, i també s'eixia al camp a agarrar margalló i a menjar-se-lo, traure la medula de xapalmereta, i en alguns llocs també teníem costum d'anar als porrats i comprar poncils, aquesta mena de llimó enorme, no sé si algú l'has conegut ja, encara conegut, que té unes grietes i que el que menges no és el suc, sinó la part blanca que hi ha entre el groc de fora, i el suc, que és molt xicotet, doncs en alguns llocs era freqüent, els pares ens duien els fills al porrat de Sant Antoni
I entonces el que compraves invariablement això, ho pelaves, te quedes en la part blanca i te la menges deliciosa. Records d'infància ara, encara he trobat en guany en Sant Antoni, en el Porrat, poncils, però és un arbre ja pràcticament perdut, que ja no ens queda quasi. També pa de figa, pa de nòvia, lo de febrer ja vos he contat, i fixeu-vos, el calendari antic és realment un calendari múltiple. Aquest calendari que començava en març era un calendari antic, però un calendari de la Lluna era un altre. Hi ha un altre tercer calendari que conservem encara, encara que sovint no els enganxem bé, que és el calendari dels 40 dies. 40 dies després d'un equinoxi o un solstici tenim una festa. 40 dies després de l'equinoxi de la tardor, quan el sol s'ha equilibrat, tenim Tots Sants. És 40 dies. 40 dies després que el sol ha baixat lo màxim i comença a pujar, 40 dies tenim la Candelària, la Candelera. I entonces què diem? Que comença una nova estació, estació climàtica. Si per la Candelària flora, l'hivern ja està fora. I si no flora, ni dins ni fora. Veritat que sí? Marquem. I quan diem si per la Candelària flora, a què estem referint-nos? A l'Ametler. I en llocs com així, és l'Ametler el que ens marca, es marcava antigament l'inici d'una nova estació i després, des d'un punt de vista solar, seria en març quan començaríem l'inici del calendari. I compte comptat, ja s'ha acabat. Gràcies.